Benvinguts als Desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen, és a dir, nosaltres. Ben tornats i ben tornades al 6è episodi dels Desconvocats. Ben tornat, Pol Nieto. Bona tarda. Com estàs? Més preparat que mai. Sí? He esmorzat sushi i he dinat pasta bolognesa, Marta. Pues al revés del món. Una cosa. Has esmorzat sushi? És De conya? veritat, no, de veritat. I has dinat un És croissant, restes no? d'ahir o És el que et va sobre ahir. restes d'ahir, totalment. Hòstia, tio. Bueno, Bueno, és aquella. s'ha de començar fort, no? Això li passa per ser del Baix Llobregat. Jugava a Japó avui o què? Com pinta avui? Només sabeu tirar d'aquestes, doncs... Com bueno. pinta avui, Bona tarda, Sergi. Hòstia, nen, la millor setmana de la meva vida, Sí? T'ho juro, tio. És que hem de parlar, del que va passar. Sí, no. Quina setmana? Bueno, Quina ara ho parlem. setmana? No, sí. Bona tarda, Xavi Espinosa. Què diràs? Em fa molta por què diràs. Avui visc a Espanya, d'aquí 2 mesos visc a Catalunya. Va, tio. D'aquí un mes. Va, home. D'aquí un mes t'has passat. D'aquí un mes, sí. Hi ha la gent que I s'ha l'últim. anat, Ben tornat! Avui és Enric? Avui ha vingut l'Enric? De Quant de veritat. temps? ja. Que Ha impresentable vingut, ets, Ets un tio. impresentable. Què has dit al podcast? Feu-li No una t'havia foto, escoltat. feu-li una foto. És Am- un moment am- increïble. O sigui, m'estic perdent aquí. Justifica per què no vas venir la setmana passada. No vaig venir perquè estava veient un interessantíssim... Mentre Basil marca el segon, mentre Països Baixos, Senegal... No, com t'hi Països Baixos, Senegal. Senegal, Et a vas quedar a casa meva Manresa per veure aquest I partit. Gales, Estats Units. i cada Estats Units, està clar? Jo vaig... És un podcast de futbol, Però doncs jo vaig hem venir. de mirar futbol. Jo vaig venir. Que pot haver aquí al costat. Tots van venir. Aquesta informació a la gent... Jo visc a Mordor, saps? I... Amor, Sí, literalment no, Manresa. no, ja t'ho deia jo. Tio. Privacitat. Tothom està bé? Sí, Ens ha quedat home, clar, sí, no? sí. Vale, Faltaria. Bueno, però això va guanyant així que no. Seguirem parlant del Mundial, com és obvi, i estarem un mes parlarem així. del Mundial, sí. Mínim 2 capítols més així. Sí. Vale, comentarem les 2 jornades, per encara no hem comentat, no, les jornades senceres? No. Què vols dir? no. Perquè com No. com- La setmana passada portaven 2 partits. Clar, només. portem 2 partits. Ara porten Podrem comentar i analitzar 2 jornades senceres. El Nieto ens portarà, què ens portes? L'11 del Mundial fins al moment. Fins al moment. En 2 jornades ens portaràs el millor 11. Sí. Hi ha una secció d'entreteniment d'en Xavi, no sabem ni de què va, Ui, i ens fa por. A mi em fa Esteu por, preparats? quina por. Gens. Jo Quina no, por. jo no estic preparat, A veure qui sap més d'aquest Mundial i a veure, Enric, si t'estàs realment mirant el Mundial. Estic mirant tots els partits del Mundial. Ah, està dormint, està dormint. Això volia preguntar, espero que no sigui l'únic d'aquí, d'aquesta taula, que s'hagi vist el 100% de la Copa del Món. Jo m'he mirat tots els Vale, partits. Hi ha, Jo persones menys com, un. hi ha persones com jo que treballem i no hem pogut veure Espanya, per L'altre- exemple. No es treballa Com? durant el Mundial. No, no, és No es pot veritat. veure Espanya? No es l'he treballa vist. durant el Mundial. No es treballa. Batalla. Que no es treballa? Bueno. Digue'm quina excusa li dic a la jefa per no treballar. Juga Espanya. Senegal Espanya. contra Qatar. Et sembla poc? Li dic, Espanya. juga a Espanya. Sí, No vengo. Per Espanya i Senegal. Hoy però- por però España, mañana por la cafetería. però va ser... Jo vull destacar que l'altre dia estava Va ser, recollit... va ser Espanya-Alemanya? Alemanya, no el vaig veure. No és Espanya, Anava veient Alemanya. trossos mentre anava a la cuina. Feia... va, No, va. posava excuses per anar a la cuina a fregar plats i així mirava el mòbil. Jo em me- vaig ja perdre me I fot. la Austràlia, lavabo no te la Moçambic. saps? Puc La explicar... vaig fer de tant en Puc tant. explicar una anècdota? Jo explico l'anècdota que m'ha passat a mi a la cafeteria. Explico jo la meva molt ràpida. L'única vegada que he treballat seriament en la meva vida va ser a un hotel durant un estiu, durant 70 dies L'estiu seguits, passat. i va coincidir amb l'Eurocopa. Sí. Vaig moure muntanyes, mars i continents per aconseguir veure la final i vaig aconseguir convèncer la jefa perquè em anés a casa 3 hores abans per veure la final d'Eurocopa. Bé. Bravo. I la vaig Bé. veure. Perquè no me la perdo la Bé. final d'Eurocopa. Jo avui estava treballant i pel Que grup t'han fet estava fora, tio. llegint... Que t'han fet fora. L'han Digue-ho. l'han el fet grup. fora per veure el Mundial. Estava llegint pel grup que Iberdrola. a Sèrbia, Camerún, estaven marcant molts gols. I llavors li he dit a la jefa que, que era suficient ja. Més gols que fills. Suficient patiment. Estic amb tu, Xavi. No, no, I a minuts 70 he firmat el final. Vale. Molt bé, és que és el que s'ha de fer. I el que a Igual mi em la va passar Camerún. l'altre dia, a l'importantíssim Argentina-Mèxic, Oh! és que mentre estava recollint la cafeteria, havia fregat tota la cuina, vaig veure el gol, vaig saltar, vaig relliscar i vaig caure a terra. Però va el valdre gol la de Messi. pena. Va valdre Però va la valdre pena. la pena. Quasi Bueno. te'n vas amb el Diego. Quasi me'n vaig amb el Diego cap amunt. No us poseu amb el Diego Armando. Dit això, aquest podcast em sembla que durarà 3 hores, perquè Vale. el ritme amb el Vale, que ja anem... està. I per acabar, com sempre, NBA, NBA, la pregunta històrica abans. pregunta històrica també, i el joc de les targetes. Hòstia. Teniu clara la resposta o encara Sí, No. sí. No? Bueno, ja ho veurem. Bueno, l'Enric no fa res, ve aquí com, bueno... no? Doncs amb tot això i molt més, comencem. Sergi, quina és la pregunta històrica de la setmana? Ho faré rapidíssim, això. Qui no l'acerti, hi haurà conseqüències. És que és tiradíssima. A mi em fa por, Només hi ha hagut una selecció a Jo la història no dels ho sabré. mundials que ha jugat tots els mundials. Quina és? I me la dieu a l'acabar el programa. És tiradíssima. Sí, jo crec I que això és una pista molt gran. sí, sí. Dit això, al final del programa ho resolem. Seguim.
No ho sé, amb les cares, més d'un no tenia idea. crec Jo que tenia sí. més clara Jo la tinc del molts dubtes. programa passat que aquesta. Jo crec que ho sé. Doncs jo tinc molts dubtes, Jo crec que ho sé. Bueno, ho veurem al final del Ho programa. veurem. Dic, hi ha conseqüències com algú no se la sàpiga, eh? Anem al grup A. Què hem Al de grup comentar A. al grup A? Països Baixos, primera. Ener Segurament és València. bastant probable que quedi primera de grup. No, Ener València és El Ener nom València. del grup A és Ener Ener València. València. El titular del ja grup A, veurem si queda totalment. primera del grup. Jo crec que sí, Ja veurem. Bueno, jugar contra Qatar. Jugar contra Qatar, que ja està fora. i Home, juga seria contra- raro. Equador juga contra Seria Senegal. Estan empatats a punts. Sí, Sí. és la gran final del grup A. Potser Qatar Doncs ja està. aprofita l'últim partit per netejar la seva imatge i Contra el millor equip en principi del grup. Ho dubto. li enfronta cara a Equador que s'estarà jugant la vida. Bueno, si amb un seria empat es raro- classifiquen, no? Sí. Depèn, Sí, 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 totalment. Sí, sí. El millor equip del grup, a priori, és els Països Baixos. Per Però això- per joc és Equador. Països sí, Baixos- totalment, totalment. Gakpo està tirant del carro. Si no fos per Gakpo ara mateix, Sí. Holanda no... Però jo no crec que sigui el millor de No, Països jo Baixos, tampoc, eh? jo tampoc. Crec que al mig del camp, Sí. I un Holanda-Senegal serà un partit molt igualat, la veritat. Holanda-Senegal ja es va jugar fora de Holanda-Senegal setmana. es va jugar. Molt bé, Xavi. Holanda- Molt bé, Xavi. Equador-Senegal. Qatar, Holanda-Qatar. Països Holanda-Qatar, Baixos, perdó. Clar, és que Holanda-Qatar no té res a fer. Li fotran un carro que... No, els hi cobran 10. Bueno, ja veurem. Poder Qatar... No, Qatar primera eliminada, eh? A Qatar no juguen a futbol. Grup ho B. he vist. Anem al grup B. Perquè el grup A, poc més a comentar. És que hem d'anar als grups Els que no grups tenen importants. tants És que el importants. grup A no té... Clar, no, però el grup C sobretot ens pararem una bona estona. Sí, jo vull parar el grup C bastant, eh? Grup O B, grup B. va haver un trepidant Anglaterra-Estats Units, eh? 0-0? Sí, Sí, trepidantíssim. em va agradar bastant A els mi Estats em va Units, encantar el partit. Em És un va agradar partit bastant els molt Estats tàctic. Units. Qui disfruta del futbol, qui godeix del futbol, Totalment. va veure que va ser un partit apassionant, tot i que van quedar 0-0. I la va tenir Estats Units. L'últim partit, Anglaterra que va primera jugar contra Gales, partit d'alt nivell de seguretat, han avisat. Si es van rebentar a Tenerife les dues És aficions, veritat. És A Tenerife. És veritat. Oh, ja, sí, sí. buah. no m'ho vull imaginar. A veure, Home, jo crec que el Home, nivell... és un grup políticament complicat. Clar, eh? el Sí, nivell sí, de tensió no, d'Estats Units-Iran a No, l'últim... sí, políticament... En termes És futbolístics, complicadíssim. però en termes futbolístics, deixant a banda la política, que no crec que passi res, No, sí. a sobre veient a jugadors d'Iran que estan reivindicatius i que no comparteixen els ideals del sistema polític, Gales Que els jo van crec obligar a que cantar l'himne. és una clara decepció. Sí. Vull dir, tenen una generació bastant renovada per lo que anàvem veient i no han mostrat el nivell necessari. I mira que tenien noms. Per cert, com esteu veient a Iran? Bé, no? Sorprenentment Sí, bé. sí. Crec que el gol més objectiu per mi, és a dir, deixant de banda les seleccions amb les que vaig, el gol que més he celebrat ha sigut va ser el primer d'Iran contra Gales. Perquè estaven jugant molt bé i s'ho mereixien. El del minut... Quin minut va marcar? 98. No, perdó. Va, això va ser... 91 i 102. Això va ser divendres al matí. O Sí, dissabte. a les 11, a les És que no 11, me'n recordo. sí, O el divendres a les 11. divendres, Jo espectacular. crec que podem S'ho treure mereixien. la conclusió de que no podem donar cap equip per vençut. Home, Qatar i... Menys Qatar, Qatar. Qatar i i Canadà, Canadà, que sí, són però- els que estan fora. Dèiem que Iran eren malíssims per perdre 6-1 contra I vam dir aquí que Anglaterra Canadà passaria van segona. guanyar Gales. I Bueno, que- tenen a Tarem i Iran, eh? Però és que Costa Canadà... Rica. Bueno, ja parlem de Canadà, però és que no ha jugat ni per moments per Ara estar arribarem, eliminada. però totalment. No, Però parlant del res. partit d'Iran, crec que Iran ho té molt bé per poder passar vuitens. Cosa que... Jo, a tot mi i em així, sorprèn molt. Juga tot i contra així Estats crec que Units. passarà als Estats Units, eh? Juga Jo contra crec que Estats guanyarà Units. Estats Jo crec que Units. també guanyarà Estats I perquè Seria sorpresa, eh? m'ha agradat Estats Units, eh? No... Jo crec... Bueno, ja ho vaig dir, que creia que passaria com a segona i crec que ho farà, perquè m'està agradant... És que els Estats Units han encaixat els mateixos gols que Espanya. Un. Sí, sí. Ha marcat un, ha encaixat un. Tenen un bloc sòlid. I va Anem a- ser per un penal... Anem al grup C? Ui! Compte aquest grup. Per mi és el... Uf, aquest grup... Hi ha massa a dir aquí, hi ha massa a dir. Què hem de dir? Masses coses. Polònia primera. Bueno, A De veure, moment. De moment, a falta d'una jornada. Primer de tot, la millor primera. Robert. primer de tot, que jo Robert. t'anem a explicar, Pol, Digues. ja, companys, la meva experiència al partit contra Aràbia. Digues. Jo m'aixeco 2 hores abans del partit perquè me'n vaig a veure a l'Ovella Vas a Negra, l'Ovella Negra. amb, la selecció, amb aficionats de la selecció argentina, amb gent argentins. Hi havia aficionats d'Aràbia Saudita? Zero, ni un. Ni els lavabos, ni un. És que tots som aficionats d'Aràbia Saudita. Et pots callar, Enric? Bueno, però veuràs tu Però la és fora d'aquí, eh? la meva Com cara- has de ser aficionat? Què? Aràbia Saudí. Perquè és una selecció petita i al cap i a la fi a tots ens agrada Jo t'entenc, que- en aquest sentit. Però jo com a Serà aficionat, futbol, no? com a Com tu, aficionat que de la mires un selecció partit. argentina, en la meva cara, quan acaba el partit i Argentina perd 2-1 contra l'Aràbia Saudí, que t'arriben 2 vegades i et foten 2 gols, la meva cara és una mica de... Què acaba de passar? Va ser una decepció i una tristesa gegant. Després, amb l'empat de Polònia i Mèxic es va relaxar una mica Ens va aquesta salvar, eh? tensió. Vulguis o no, és això, em va relaxar una mica més. Però a mi m'està fent por com està jugant Argentina. El Pol Ara després, arribem. el Ara Pol hem de- després de hem de l'Argentina. parlar d'això. Aràbia Saudí ja s'estava pujant al barco d'Espanya. Sí, això és Jo veritat. en cap moment Sí, he sí, pujat. sí, sí. No, et vull dir per començar que... Ja t'estaves pujant al barco d'Espanya. L'Argentina- I Això ho fa el Pol, L'Argentina, Aràbia Fins- Saudí... Des del principi fins al final. Jo em vaig Això llevar una hora de- abans. No.
Jo em vaig llevar una hora abans, per la prèvia d'Argentina-Aràbia Saudí, vaig posar a veure el partit i als 20 minuts, t'ho juro, em vaig a dormir, em vaig aixecar i ja sabia acabat el partit. Imagina't. Vaig mirar el mòbil, vaig mirar el mòbil i vaig Millor que dir... no es pugi el Burkina. Clar, anàvem guanyant, no, anàvem guanyant. Millor que no. M'aixeco, miro el mòbil i dic, com que han perdut? No sé Jo si- ho Em va entrar estava una mirant... tristesa, Jo però vaig arribar... Em direu boig, però crec que... A mi em va agradar més el partit d'Argentina contra Aràbia Saudí que el partit d'Argentina contra Mèxic. És que Més és això. res. A veure, Sí. vull Va ser això, mala sí, sort. Vull això. Quan vaig arribar a casa i està el meu pare, que em va mirar amb una cara de... Xaval, què? Tio, com Li ho vaig portes? Retratado. Jo, Com ho portes? jo recordo que el primer que li vaig dir va ser tot el que a Argentina li podria haver sortit bé li va sortir malament i tot el que a Aràbia li podria haver sortit malament li ha sortit bé. Sí, perquè van marcar Sí, dos golassos, eh? La mitja part, Dos que van tenir. la mitja part, jo vaig anar a la mitja part afònic d'haver cridat 4 gols. 3 en fora de joc, un legal, el penalti del Messi. Quan vas per 4 gols, que el primer de Lautaro, després s'ha tirat la línia, és això. jo crec que era legal, Vull dir, és que el Mundial és això, és un fil de l'èxit del fracàs. El gol de Lautaro és legal i el partit, us ho dic aquí, que acaba 4-5-0. He vist per allà una imatge repetida que anulen el gol perquè té, crec que el braç en fora de joc, però és que la norma diu que és a partir de l'espatlla. No, Era crec des que de una part de l'ombro, l'ombro, des de però l'ombro. crec que marca la línia amb un defensa que no és l'últim defensa. És això. Va marcar Dit una això, defensa que no era. Dit això, és el que he comentat, la fina línia, que és finíssima, entre golejar 4-0 i perdre 1-2, en un Mundial és finíssima. I és el que li va passar a Argentina. A la mitja part, arriben a 2-0 i el partit acaba 4-5-0, facilíssim. Què passa? Comencen dormits, la selecció d'Aràbia, que tenen un entrenador brutal, Brutal, Ernest Renard, et sembla que es diu, Sí, Ernest Renard. tira la línia Però que molt deia a que era un dalt, trotamunt. t'arriben 2 Sí. vegades i et foten 2 golassos. Doncs és S'ha una mala posat- sort Però increïble. es va començar adelantant. Per tant, Sí, sí. defensivament... No, No és que vau estar me- malament, però vau És deixar... que no és que arribessin 35 vegades Però és als que Jo la que crec arriben... que... No, jo crec Controla que... sol, se'n va sol, Sí, retalla sol... van i arribar xuta sol. 3 i van marcar 2. Jo crec que Argentina va marcar un gol i devia dir, bueno, els hi podíem haver marcat 5, aquesta gent relaxem. Ara són en el segon, són totalment. uns matats, ara al minut 50 però- marcarem un altre Sí, i pues, els hi van Vale, us vull fer una pregunta. Doncs, el digues. titular és aquest, perdona, Batalla. Que tot el que li podria haver sortit bé a Argentina li va sortir malament, tot el que li podria haver sortit malament a Aràbia li va sortir bé. Sí, sí. 2-1 i La pregunta. sort després. La pregunta. Passarà Argentina? Vaig un per un. Sí, crec primera o que- segona. Passarà? Jo crec que Enric? sí que passarà. Passarà? Sí, Però Xavi, quina passarà? posició vull saber? Home, jo crec que passarà com a primer. com a primer. Creus que passarà? Com a Creu primera que li bastant. guanyarà Polònia Jo crec que sí. Jo crec i que passa sí. primera de grup? Jo crec que sí. I després, doncs... Pues, Tot el que no Aràbia sigui això Saudita. serà un fracàs. Sí, sí. Pot quedar segona? Sí, Sí. pot jo crec que Argentina guanyarà Polònia i Aràbia Saudita empatarà contra Mèxic i llavors passarà Vols dir? Jo crec que li guanyarà Mèxic, Ara anem al partit de Mèxic. Argentina i Aràbia Pol, si et Saudita. sembla? Jo crec que sí, també. Bueno, a Estic la amb tu. jornada 2 del grup C, Polònia, Aràbia, Mèxic. Ara anem, si vols, a Mèxic, Argentina. Anem. Però la meva predicció, home, jo intento pensar que Argentina li guanyarà a Polònia, serà difícil, i que Aràbia no guanyarà contra Mèxic. Llavors, això matemàticament és que Argentina passa a primera i Polònia com a segona. Crec. És que si no ens trobem amb França, ho sabies? Que sí. Molt dur, eh? I tu, Nieto? Jo crec que passarà Argentina com a primera, segur. I després crec que Mèxic es pot... Sí, jo crec que Mèxic guanyarà contra crec que Aràbia també i passarà passarà això. com a segona, també. Tant de bo. Jo crec que tant de bo sigui així. Seria greu, eh? Jo us vaig dir, jo vaig amb Argentina, amb aquest grup i tal, i després d'Espanya vaig amb Argentina. Però està clar que veure el Robert fent un partidàs contra Argentina i sucant molt melindro i marcant 2 o 3 golets i eliminant Argentina també em posaria una miqueta calent. Uau. Però A mi gens, eh? jo vaig amb Argentina també. Vale. Però seria també, o sigui, no, saps, Ho entenc. diria, joder. Com a culer que ets i com que som, entenc el que dius, sincerament. Si no tens ningun tipus de relació amb la selecció argentina... Home, Leo està en el PSG. Jo no diré res més. No, però és igual, és igual. No entrem Anem amb en aquest Argentina. Pesa més el que va fer Anem amb amb el Barça. Argentina. Ja, entrem jo en només aquest vinc debat. aquí a... Vull dir, el debat, si encendre vas amb foc Lewandowski una abans que amb miqueta. Messi, perquè Si tu tens Lewandowski una juga al samarreta del Barça PSG, i Messi Una no... samarreta no confonguis. tens una sudadera del PSG. Enric, et recordo que Lewandowski ens va fotre 8? No, Lewandowski ens va marcar un. o Val, dos. no, però amb l'equip en general amb el que jugava. Vale, bueno, i tots els jugadors ens han marcat un gol, saps? I... Què t'ha fet Messi des que ha marxat al Barça? Res. Pues ja No, està. però jo ho dic perquè el Robert al cap i a la fi juga aquí, Entenc la teva posició. Ara, hi ha algun partut, els culers que li guarden rancor al Messi no mereixen... No, No, mereixen això respecte. està. no mereixen clar. ni l'oxigen que No, respiren. mereixen No, Són respecte. Ni persones l'oxigen que desagraïdes. respiren. És veritat, és que és Jo ho veritat, deixo això. claríssim. El 50% de la meva felicitat ve pel Messi. Pel Messi, sí, és completament així. Sergi, Però què vols dir? No, comentar una mica també l'Argentina-Mèxic. Som-hi. Va ser... Un partit molt físic. Va ser... De tu a tu. En un partit van haver-hi molts partits a dins. I m'explico. La primera part, crec que aquí tothom està d'acord, que va Patir, ser patir, horrorosa. patir. Horrorosa. Però horrorosa. el partit en general, no Argentina, eh? O sigui, també Argentina, Si no es va jugar res. per això, perquè es van anul·lar entre ells i no va haver-hi cap tipus de Res, futbol. res, Va ser res, neutre, res. Clar, que la missió de neutre i Mèxic era neutre.
tancar-se darrere, un bloc sòlid i intentar frenar les jugades. Joaquim veia fora, ja. I sortir a la contra. Què passa? Quan tens el millor jugador de la història, és el que fa ell. És que és això. És això, és que I és això. això és objectiu. Quan un partit està tan encallat i que té molta pinta d'un 0-0, D'això apareix té en el millor. minut 60, li dones un segon a fora l'àrea i et soluciona el partit. I a partir del 1-0 comença un altre partit per Argentina. Sobre És més un Mèxic. Sobra molt més Mèxic, arriba molt més, però sense perill. Scaloni posa un central Exacte. més. Entra el senyor Enzo Fernández, que hem de parlar d'ell. Titular sí o sí del que queda de Quin Copa. golaç. Vaya golaç, I canvia també el resultat amb un golaç de 2-0. Llavors, Argentina en línies generals no va fer un bon partit, No. ni però molt menys. després del primer gol de Messi em va agradar molt. De Paul, hem de parlar de lo erràtic Ostres. que està De Paul. Què li passa a De Molt, Paul? molt heavy això, tio. Què passa? Jo- Que té jo la tinc una Tini a la teoria- graderia? És un altre, És un altre totalment. És molt diferent al que era, no sé, fa un any o així, quan A la vam Copa veure... Amèrica? Bueno, la Copa Amèrica, que era com Era era espectacular. el millor migcampista del món. Més que res, en el que falla De Paul és en la sortida de pilota. És a dir, quan rep la pilota De Paul, els migcampistes de Mèxic se li tiren a sobre. Estic Per d'acord. tant, es posa nerviós i perd la pilota. Què passa? sí, Que és un Aquell jugador passe que li va fer l'àrbitre? amb tan bon caràcter i un jugador tan físic que va bé per pressionar i va bé per fotre-li pebrots, però... Molt canxero i I tal. per arribar Sí, a l'àrea, Però molt imprecís, però és Molt, molt molt. imprecís. Què passa? Que Alejandro Gómez, el Papu, tampoc estava tan fi. Per tant, Sí. No, i també destacar que quan estava molt pressionat feia conduccions molt llargues que acabaven amb absolutament res. I ho perdia tot. I els passes que feia supermal. La meva explicació, que està dient la batalla, És que fa molta gràcia. va ser una tonteria. Jo la meva teoria del que li passa al De Paul és que l'escenari. Jo crec que és un problema d'escenari. Estàs a la Copa del Món, hi ha una il·lusió excessiva. Crec que té molta pressió. Sí, bueno, Pecho tota la frío. selecció. A veure, hi ha jugadors que no gestionen bé la pressió. És així. Bueno, el És la segon entrenador selecció. el segon entrenador de l'Argentina, el Com Pablo es Aymar, posar a plorar? es va posar a plorar, que per cert és I l'Escaloni també. és el jugador preferit del Messi quan era petit. Sí, Aymar. Pablo Aymar, sí. i Messi es va posar a plorar com a marca. Bueno, És estava l'escaloneta emocionat. la selecció de Pecho Fríos? No. Bueno, s'ha dit que Argentina... Una Quines mirades, Per què té a veure això ara? aquí? Venim de guanyar una Copa Amèrica, No insultis, tio. No, és que el Nieto s'ha quedat a la jornada 1. No, però Jo Argentina... crec que es va quedar l'Argentina del Tata Martino. Una miqueta ho és, Argentina. Home, una Per miqueta. què? Compte amb el Tata una miqueta Martino. Sí, Objectivament, històricament, Argentina ha tingut molts moments de pechofriismo. Això és Una miqueta sí. Però fa ràbia que nosaltres haguem viscut com tants, El saps? Mundial de 2002, per exemple, que arribàvem com a favorits i se'n van a la fase de grups. Que pot passar en aquest, Per sort no el vaig veure. Toco Bueno, fusta. Parlant- Argentina se li enfronta a Xile i... Mals records, Bueno, no tenim res. Parlant del Tata Martino, com ha mencionat el Pol, va arribar al Barça en un moment en el que Tito Vilanova, no... Sí, l'època... l'època no era la més favorable i després amb Argentina... Amb el Polo Pistacho. Home, amb Argentina ho va fer bé. Fins i tot va Dos arribar... finals. I unes semifinals, no? No. Dos finals i el Mundial no el va arribar a jugar. No va jugar segur que no. I ara Mèxic... Entrenava i César Paoli. classifica Mèxic al Mundial. Home, no es faltaria classificar Mèxic al Mundial, Xavi. Mèxic es porta, no sé si 8 mundials seguits, Mèxic va sempre un Mundial. És que jo crec que està més criticat del que, és fàcil, del, Però del perquè que hauria d'estar. el problema de l'afició de mexicana és que s'intenten posar a l'altura dels brasilers i argentins. Que no arriben, I no és tenen. una utopia absoluta. Vull dir, no... El Canelo aquest. no després el switch del Canelo. Passo al grup D. Anem al grup D. Grup D. França. Invicta. Ale, És l'única selecció invicta? Amb 6 punts? Sí. vols dir Ho és. vols dir que no n'hi ha empatat, que ha Que guanyat no ha tot, vols perdut dir. ni ha empatat cap partit. Sí, L'única que ha I guanyat per què han de tots. ser francesos, tio? La sorpresa. Dinamarca, pensàvem que aniria millor. sí, no, això, bueno, totalment. ens ha Tots ho vam dir, trencat, tots ens ha ho vam dir, trencat eh? tots els esquemes aquí, Perquè tampoc és que estiguin tan malament, sinó bàsicament Bueno, un no és un partit, equip ni mediocre ni un Contra equip... qui juga? Però era- Austràlia? Élite. La final és una final contra Què Austràlia. passa? Que va guanyar la Nations League 2-0 contra No, França no. i pensàvem En que... aquest no, partit no, es no decidirà per qui això, passa segon. perquè l'equip que juga, l'equip de Dinamarca quan a la Nations League i tal era molt més, un bloc molt més sòlid, que es trobaven molt millor que en el Mundial. No sé què ha passat, però bueno, jo m'esperava bastant més de Dinamarca. No, la veritat. també individualment tots aquests jugadors han baixat. I si baixen individualment el nivell, baixa el nivell de l'equip. Sí, totalment. Jo crec que és una Copa del Món, vull dir, si et ve Tunísia i et juga com et juga, doncs és normal que empatar. Parlarem quan acabi el grup. Si guanya contra Austràlia, llavors direm, bueno, li va costar el primer partit i ja. El problema és si no guanyen contra Austràlia, perquè han de guanyar. Austràlia s'empata Ojo, Austràlia, amb el gol de Mitchell Duke, jugador de la segona divisió japonesa, aquest tio. Espectacular. Estàvem parlant, jo i tu? És surrealista. Vam parlar, pot ser? Aquest partit va ser al matí del dissabte. Sí. Estàvem parlant jo i tu pel... Efectivament. Efectivament, que no... Sí. Doncs va ser un golaç Espectacular, no? Em va encantar. i ara mateix a Dinamarca li passa el que li va passar contra Tunísia, al partit d'Austràlia,
i se'n va a casa, I Tunísia, que a mi no m'ha desagradat tant, Ni molt menys. Crec que l'única selecció que dius Crec que ho ha està fet fent un bastant mundial bé. horrorós, perquè són molt mal equip, és Qatar. Totes les altres... jo a Tunísia tenia zero esperança. Estan plantant cara, totes, Sí, tio. jo diria, bueno, jo pensava que cada partit li fotríem 3 o 4, però no veus. Està aguantant molt bé. Home, el Mundial de Canadà tampoc és per tirar flors, Però Quan arribem, no? Sí, No, ara anem però- a 0 veure punts. Canadà, Però ha plantejat els partits molt, bé. molt. Sí, sí. Jo crec que els dos partits que ha jugat Ara ha sigut arribarem al millor grup, segur. que Ara els arribarem altres. al grup. Però França molt superior. França és la favorita. Però tampoc crec que jugui molt Bueno, a res, França, eh? tens un tio com Enric, Mbappé... aquest tema no t'agradarà que parlarem. Hem de parlar d'Mbappé. Té molt més protagonisme que Griezmann. Sí, però jo crec que... Ara em diràs que Griezmann jugarà que està jugant millor que Jo crec que, Mbappé. jo crec que Griezmann està jugant millor que Mbappé. Però qui està sent el És tu decisiu? primer, Enric, perquè tu ets Jo crec que Jo crec el nazi que... de Griezmann. No, sí, jo crec que està clar que l'Mbappé és el decisiu. Sempre. Està clar que l'Mbappé és el que marca els gols, el que fa les assistències i tal. Però Els tu que marca els gols, has de tenir algú a darrere que faci el passe. Pot ser Has de tenir algú que faci jugar a l'equip. que Griezmann estigui fent el joc com amagat, el brut, com el que fa Busquets? Sí, està com... Home, és el sisplau, no em compareu Griezmann amb Busquets, No, eh? home, no, ja. Era un són, exemple. són no, perquè me posicions, la com em vaig. posicions No es poden diferents. comparar, a veure, Posicions M'estàs dient diferents. com si a França només hagués de treballar un. Cada jugador té la seva funció i en aquest Mundial no només està destacant Mbappé, com va ser l'últim Mundial que va tirar el carro, No, és veritat, sinó això. que Va ser, per mi el millor jugador de... És que ja Griezmann. Va ser Griezmann. s'ha construït Griezmann. un relat que diu que Mbappé va ser el millor del Mundial 2018. Per mi va ser Antoine Griezmann. Griezmann és el millor del Mundial. I ara Griezmann és el tapat objectiu, d'Mbappé. Per mi Griezmann És el està sent tapat. el Per mi millor, però acompanyat d'Mbappé, que és Pichichi. Per Sí, tant, bueno, i el s'estan Rabiot complementant molt bé. també està jugant molt bé. I Rabiot Rabiot està fent un molt sí, bon per Mundial. Teo Hernández és una També. bèstia per Per banda. mi una Rabiot està bèstia. fent millor Mundial que Griezmann, sincerament. Però tampoc és que França... Sincerament, Griezmann està jugant molt bé, està en un joc interior, està donant molt joc als delanters, a Mbappé, però... I Giroud. Bueno, i també hem de parlar de... Giroud, Sí, sí, Giroud, Hem de parlar màxim també golejador. del Dembo. Sí. No està fent malament Bon el Dembo, centre, Bon centre li va fotre... Sí, Mbappé. ho està fent bastant bé, el Dembo. Corre Sí, molt sí. per la banda, desborda molt, m'està agradant el Dembélé. Però també. França jo no la veig aixecant la copa. Jo És a tampoc. dir, li falta alguna cosa. Jo tampoc. Creu que si Argentina queda segona pot guanyar l'Argentina? Fàcilment, eh? Còmodament. Argentina-França? Sí. Amb la mà al cor, pel que hem vist en aquesta Copa del Món, guanya França. Però Pel que hem vist- còmodament? Jo crec que... Pel que hem vist Sí, aquests sí, últims sí. 2 anys, guanya Argentina. Jo veig Argentina, podem guanyar-li. Jo també ho veig, Però sí, tampoc pots treure... Però ha d'estar a la seva millor versió, eh? Sí, però aquesta França està bé, està en un bloc sòlid, però... Molt sòlid. Però no és la França de 2018. No. Ni molt menys. Sí, però tu imagina't, el Dembélé, el Giroud, en aquest cas, que no hi ha el Benzema, el Dembélé i el Griezmann atacant a l'Otamendi, al Cuti Romero, Està fent un mundial Otamendi al brutal, Muriel, Sí. a la Cunha... A veure, França defensivament Lisandro. no està del tot fi. Al mig del camp de França no és el que era. I el que passa és que té molt bon atac. Què passa? Que si juga contra El millor atac. Si juga contra Argentina, a la que Argentina plantegi un partit amb un bloc defensiu i que No pot fer i que això. no passi França, que no crec que ho facin, No. jo crec que Argentina pot guanyar França perfectament. I què no més, pot fer? I més sense Benzema. Jo crec que per sort Arriba està Argentina Benzema i és una altra cosa. està jugant molt bé Sí, Argentina. però és que- El que passa és que a la primer partit per mi va tenir mala sort i en el segon partit es va aparèixer a guanyar i va guanyar el partit. Ja està, res més. No, però no està jugant molt bé. Jo crec que no està jugant bé Argentina. Jo, Eh? mira, No, un no, partit... Sí, és que no m'agrada parlar d'un És hipotètic. que França tampoc, llavors. No m'agrada parlar d'un Però hipotètic millor que França... Argentina, sí. Un França-Argentina perquè vol dir que Argentina passaria a segona, però si passés, vull recordar dues coses. Primer, la Copa del Món 2018, la passada, Argentina arribava horrorosament malament, arribava molt malament i li va plantar cara a França al final. Al final, 4-3. 4-3. 4-3. Va marcar Marcos Rojo, no? Sí, El tercer? no. No. Sí. Marco Rojo va ser contra Nigèria. Va marcar aquell del Mercado. el Mercado, el de Sevilla. Assistència a Messi. Amb la Messi falta. va fer 2 assistències. Els primers 20 minuts de la segona part va ser un vapuleo francès, vull dir, van ser molt superiors. Sí. Però en línies generals, L'Mbappé, aquell El partit. primer penal. Me'n recordo. Argentina li va plantar cara, sí, i la primera part també. Però van estar a res Argentina d'empatar. Ara, vist la fase de classificació d'Argentina, Argentina li pot plantar cara a França. Ara, vist el que hem vist durant el Mundial, no crec que li doni. També et dic, una línia 3 a darrere, Cuti Romero, Lisandro Martínez Otamendi, amb 2 laterals, que serien carrilers, a mi m'agradaria veure amb un nivell com el francès però d'Mbappé, és que Giroud, França- Però Dembélé. Cuti no està a un bon nivell actualment No. físicament, ni molt Venia menys. poc rodat, sí, venia poc El rodat. primer gol d'Aràbia Saudita és culpa, entre Sí, cometes, del sí, Cuti, podríem dir se que la traga sí, bastant. algú falla ja és Cuti Sí. Romero. I pensa que França, és que no només és com el Barça, que té un punyal, que és el Dembélé per una banda, llavors posa l'altre, que si juga el Rafinha, el Ferran, que són jugadors més associatius. Pensa que França juga amb 2 punyals, Sí, tio. això és veritat. Que et poden, o sigui, és igual a la banda que li passin la pilota, que saps que et desbordarà. Tot el que estem dient no té un pes si Argentina passa primera. Punt i final. Anem al grup E, al grup d'Espanya. Oh!
Morata! Aquí ve la segona. Sí, sí, sí. Què parlem Aquí ve primer, la d'Espanya segona. o del desastre d'Alemanya al primer partit contra Japó? O la sorpresa de Japó? El Per on comencem? Japó va jugar molt bé. el Ordre Japó. cronològic, no? Pol, Sí, ordre cronològic. Anem al Japó-Alemanya? quasi Japó, veiem a Müller plorant. Ens va faltar res. Anem al Japó-Alemanya, les sorpreses. Primera part d'Alemanya... Jo crec, el resum Bicho malo nunca muere. Primera part d'Alemanya, molt bona. Segona part, desastrosa. És que el Mundial és això. Bueno, És Contra desastrosa, Japó, dieu? però també no per desmèrit d'Alemanya, sinó per mèrit de Japó, jo crec. O sigui, jo crec que va jugar per culpa de Japó. Sí, totalment. No, perquè la primera part... Alemanya... És el que he comentat d'Argentina. Alemanya li havia pogut fotre dos, És això, clarament. la fina línia entre golejar 5-0 Sí. i perdre 1-2. I sincerament, a mi que em perdonin, però el nivell de Musiala... Sí, sí. No, és tremendo, increïble. Tant el primer partit com el segon. El primer partit, me'n recordo la Ara primera parlem. part... Una jugada que se'n va de 3 Sí, la sí, primera sí, part, sí, que l'envia a vaig Radal. flipar. I ahir contra Espanya, sí, era l'arma, era el tio que creava més joc de tota Alemanya i la major ofensiva per part de... És molt bo. No, ahir va ser molt Per part maco dels alemanys. poder veure el Musiala i el Pedri... Sí, sí. Però Però ja parlarem, el partit d'això. contra Japó crec que el guanya Japó, no el perd Alemanya, Sí, jo també. perquè l'entrenador canvia el plantejament i posa un sistema molt més ofensiu i canvia les bandes Clar, això i després- els gols arriben per les bandes. I després et ve Japó i perd contra Costa Rica. Que això va ser Però això és la màgia de les copes del una món. Què va Ara passar? va ser això. Mira, És la màgia de les contra Copes del Alemanya Món. li va sortir bé la jugada de que tots deien que va canviar 4 jugadors així per la cara a la mitja part i contra Costa Rica no li va sortir bé doncs perquè una vegada pot sortir bé però dos no, perquè són l'afició de Japó critica aquest entrenador de que fa canvis molt sobtats, molt precipitats i molt impulsius. I en aquest partit el Japó ens va donar la raó que de lo que anàvem mencionant en els anteriors podcasts, de que era un equip molt treballat i a la mínima et podien fer dany, et podien fer mal. I vam veure que... Millor mal cada any. Sí, sí. Totalment. I compta la jornada 3 contra Espanya, totalment, sí. Jo crec que a Japó ens podem guanyar perfectament. Sí. Un altre cop i passat. Ens podem guanyar perfectament a Japó. Vale, jo vaig a la pregunta clau. Serà difícil, Ho Vaig dic a la molt pregunta seriós. clau. Jo crec que tots som conscients que Espanya guanyarà l'últim partit. Sí. És probable. És que Alemanya no- passarà segona? Perquè què ha de passar? Enric, record, què ha de passar perquè Alemanya passi segona? Alemanya, si guanya Alemanya i Espanya guanya, ja... Passes com a segona. Sí, i així sé què passarà. Passarà? Alemanya Sí. no guanyarà 7-0. No guanyarà 7-0. 8-0 de guanyar. 8-0. 8-0. 8-0 Set- sense són tenir... set més un. I tenint Vosaltres en sabeu compte que Costa Espanya Rica- no marca cap gol. Costa Rica també anirà a totes perquè si sap que Espanya guanya i ells guanyen, passen com a segons, Ojalà. Lo normal seria pensar, Espanya si perd li fa un favor a Alemanya. Totalment al contrari. Espanya si li ha de fer un favor, entre comilles favor. És guanyant-li perquè És Costa guanyant-li Rica a Japó. competeixi. Sí, per cara a això. cara. Sí. Un empat tontet així, si fer fora Anem a parlar Alemanya... dels Sí, dels partits d'ahir. a mi m'agradaria, Sí, Fer sí, fora els també fer fora Alemanya alemanys. te'l treus de sobre ja, Sí, tio. sí, vinga, I un un menys. Els empat, alemanys i japonesos, I a sobre alemanys. un moment, has de casa. un empat, Espanya-Japó, Espanya es quedaria amb 5, perdó, Espanya es quedaria amb 6, Exacte. Japó es quedaria amb 4, i si Espanya- Alemanya Espanya guanya... No, amb Espanya set. amb 5. És el que he dit? Espanya No. amb 5? No, has dit amb 6? 3, 4, 5. Sí, amb 5. No, que les vale, mates vale. no, Espanya amb 5, 3, Espanya amb 1 i cinc. 1. Sí. Japó amb 4, segona, i Alemanya, si guanya, també serien 4, però el gol a veres en teoria seria inferior a Japó, perquè si guanya contra Costa Rica amb una diferència superior a 2, si Espanya empata podria passar a Alemanya. Ara m'acabo d'en recordar. Ojalà Sí, no passi. és una mica liós. Tot depèn del resultat de quants gols marqui Alemanya Sí, a això Costa vaig dir que Rica. vaig escoltar ahir la Copa. Si Alemanya estem molt dins. Estem molt No, dins. nosaltres sí, però... Sí, no, Espanya nosaltres sí. estem dins segur. Vale, la pregunta, per Som tancar el dins. grup. Vaig un per un. Veieu aquesta Espanya guanyant la Copa del Món jugant així? Enric. Jo crec que sí, i fins al moment no he vist una selecció que jugui tan bé o tan treballada com podria ser el cas d'Espanya. M'ha sobtat perquè jo pensava que Espanya estaria per allà, com la cinquena o així, per sota Brasil, Argentina, França i tal, però ojo, Xavi? ojo. Bàsicament, sí, perquè el primer partit el guanyem de golejada, com ningú equip ha fet, i el segon partit perquè un equip top ens havia de guanyar i no va poder fer-ho. I quasi els guanyem. Sergi? Jugant així és una candidata clara, però és que anava a dir, quan vinguin els gegants, És que et ja ha vindrà un vingut un gegant. Brasil, a quarts... Ja ha Si vingut Espanya un no és gegant. gegant, Sí, no, Sí, però però quan vingui un diu gegant... Sí, no dic que no seleccions Espanya molt sigui, grans. que Espanya no sigui un gegant. Dic que si que tingues molts dubtes contra individualitats grans com les que té França o Brasil, per exemple, o Anglaterra. Nieto? Ja venim. Ve la segona estrella, sí, Ja- sí. ja venimos. I Espanya no es pot marcar un
uns quarts o unes semifinals com a Objectiu. objectiu. Si passa, s'ha d'estar content, Sí, però, Quarts No, clar, però està clar que s'ha d'estar content. Espanya no es pot marcar un objectiu com quarts. Espanya ha d'anar fins al final. Exacte. L'objectiu Fins ha al de ser final, guanyar. fins L'objectiu al ha de ser final. guanyar. La missió és Jugar clara, als 7 partits. I da igual qui vingui. És igual, es juga amb tots igual. Exacte. Bueno, Tiki-taka i- anem a parlar dels partits el diumenge, perquè el Japó-Costa Rica, que van quedar 0-1, va descafeinar el partit que vindria després, que seria Sí, l'Espanya-Alemanya. perquè no va ser match point. Sí, Kubo no va tenir minuts i Kamada, gran decepció. O sigui, Va jugar molt malament. a sobre vam veure una altra versió de Japó que bàsicament es queda amb 3 punts i, com hem comentat, amb la necessitat de puntuar contra Espanya. Molt gran Costa Rica, A mi em va fer il·lusió, Però va ser la primera arribada de Costa Sí, Rica sí, en a tot mi, el partit. a mi em va fer il·lusió que guanyés Costa Rica. Vull comentar vaig que celebrar, hem vist la versió de Costa Rica de les classificatòries amb una defensa de 3 que els hi va funcionar a la perfecció i no entenc per què contra Espanya van sortir amb 4 defenses deixant espais quan en totes les classificatòries havien jugat amb 3 centrals. Per tant, les classificatòries i el partit contra Japó, 3 centrals. El partit guanyen. contra Espanya canvien la formació i juguen amb 4. I ara mateix són tercers amb 3 punts i només fent un xut a porta en 2 partits. Que grans, Que és el gol. Que I un grans, gol. que grans. Que és el gol. Que grans. I un gol M'encanta. una mica... Una cagada del porter important. rocambolesco. Una Sí, cagada sí. del porter important quan el remat de cap tampoc és que fos una cosa d'altre món. Per tant, aquí estan jugant els entrenadors a Costa Rica i Japó. El de Japó fa canvis superprecipitats i el de Costa Rica Li va contra sortir bé Espanya... contra Alemanya, els canvis. Què va passar contra Espanya? Que va tenir tant de temps a pensar el plantejament que va provar una cosa molt rara? O poder no s'esperava que Però Espanya són jugués tan ràpid. amb Dos la equips pilota. molt inferiors. Futbol xampany. Jo crec que Sí, es mereix és passar Espanya i espectacular. Alemanya. Espectacular. Bueno, per meritocràcia no sé si serà, però... I a les 8, tot Espanya estava reunit, als bars, a les cases, per veure Jo treballant. l'Espanya-Alemanya. Buah. El gol Buah. de Rudiger ens va cagar a tots, sisplau. Hòstia. I després... Jo estava a un bar i el bar es va quedar callat. Jo vaig veure Callat, la callat, jugada callat. del 80 i pico d'Enai Simón, que quasi la lia, que va sortir de porteria. El Sané que la tira fora. Sí, el després. Sané que la tira fora, que vaig dir, bo! Mare de I qui. gran Jordi Alba Quan, assistint a Morata. quan ajunten Musiala i l'heroi Sané, aquests dos junts tenen un perill. Sí, sí. Que mare de Déu. I... Que mare de Déu. Bueno, sí, partidàs. Kimmich va jugar bé també i, bueno, Jordi Alba per banda una peça clau. Sí, sí, Assistint a és Morata, els millors del toquecita Mundial. cap a El dins. Mundial de Jordi Alba està Espectacular. sent fins al I moment Morata dos increïble. gols en 2 partits Increïble. de revulsiu. I, bueno, com hem comentat, gran Unai Simón, tot i que amb els peus perillant, ve Dani Olmo, i ara som, bueno, amb aquest empat som líders en 4 punts, i, bueno, bàsicament el que penso és que podem guanyar qualsevol. I també ens pot guanyar qualsevol. Permeteu-me dir-me que m'encanta la decisió de Luis Enrique de jugar amb Rodri de central. És molt De bona. central. Rodri Està bé, Laporte. està Guanyes una sortida de pilota increïble. I fins al moment, clar, a veure, has jugat contra rivals com Costa Rica, bueno, després contra Alemanya, però tampoc l'he vist molt apurat. També et dic, quan vingui un nou gran, Ai, Fulkrug era un per nou això ho deia, Fulkrug, per això ho me deia. cago en per això Per això ho va deia, entrar un nou lo pur, dels rivals. que també et dic, el partit el decideixen dos nous, Morata i Fulkrug, que surten de la banqueta. Vull dir, que la figura de nou encara no s'ha És mort. que va ser un partit, Mai, va ser un partit mai. molt tècnic, va ser espectacular. Sí, va no, ser perquè molt, Musiala, molt perquè bo. Pedri, perquè- El vaig disfrutar moltíssim. El partit que fan Moltíssim. Pedri i Musiala, tio, Va ser un partit per És gaudir. increïble. Però analitzant Espanya, tenim un problema en tancar els partits. Vull dir... Home, després de guanyar 7-0, Xavi, Ja, no és que sé si... no entenc No, això. però no, Costa Rica jo crec que és una excepció, però som un equip que sabem interpretar els partits, Luis Enrique també, sortim a competir, però ens falta tancar-lo. Jo crec que tenim unes virtuts magnífiques, però ens falta això, tancar abans els partits, i no ho hem sabut fer amb un 1-0. Bàsicament, perquè a la que ens han arribat ens han marcat. Va perdonar Espanya. això I és l'últim veritat. partit contra Alemanya em donava la sensació, quan van guanyar de Pallissa, que en 3 hores ens marcarien. I a mi l'altre dia, ahir, em donava la sensació que la mínima que ens arribés... Bueno, no, però si hi hagués hagut pròrroga, vés en compte. A mi em vas trobar a faltar minuts per Ansu Fati. Sí, L'Ansu jo no té també. minuts i ojo a l'Ansu. Sí. Era Anem al- partit per Ansu. Anem al grup F, sorpresa. Bo! Hi ha sorpresa aquí. Marroc. Aquí hi ha sorpresa, hi ha decepció. Ho vam dir aquí, hi ha ho de vam tot. dir aquí, ho vam dir aquí. Aquí hi ha de Bèlgica tot. serà la decepció. Ho vaig dir, muah! Sí. I ho està sent, però de llarg. On acaba la De llarg. generació d'or, aquella generació de joves que ja estan que grans. Sí. És que ja estan grans, mira com passa el temps. Que el 2018 estaven en el seu auge A les semis. i fins ara no han demostrat ser el top 2 o el top 1 del rànquing no. FIFA. Vull dir, quan Bèlgica baixa del rànquing Què FIFA? va Què fan ser? allà dalt? Va ser Kevin No ho De entén Bruyne, ningú. que va dir un comentari de Clar, Pels No, Sí, no, perquè espectacular. És arriben que lluny sempre, espectacular, semis. això.
si enfoques una Copa del Món dient no la guanyarem, Perquè són massa grans. va dir, there's no chance que la guanyin. No hi ha No hi ha l'opció de chance, que la no hi ha, guanyar, si no hi ha opcions. a guanyar perquè són massa grans. Quan enfoques una Copa del Món així, és que ni Camerún És ni la Qatar mentalitat de pot enfocar perdedor. una Copa del Món així. Exacte. Però és que llavors el Vertonghen, heu vist què ha dit o no? Això. Què va dir? Digue-ho, El digue-ho. Vertonghen ha dit Va respondre... també són massa grans atacant, no? Perquè tot aquest comentari suposo que anava a la defensa Vertonghen, Alderweireld, que ja tenen... Entre I els dos perquè sumen- Hazard fa una pena. També. Sí. No, es juga amb 10. Però hi ha un pique dins del vestuari. Això és el Això, que volem dir. això mai surt bé. Mai surt bé. No. Doncs mira, hi havia un pic al vestuari, els defenses es barallaven amb els atacants i els atacants amb la defensa, i és el que us anava a dir, al mig del camp estava trencat. Sí, bueno. Vull dir, l'equip o defensava o atacava, no va dominar el partit, no va dominar el partit en cap moment. No, totalment. Vale, Croàcia va guanyar-li 1-4 a Canadà Quina Molt bon pena, partit. Quina pena. i el Marroc va tornar a guanyar un partit després de 34 anys. Al Mundial, ens referim. Per mi va ser el partit que 34 anys. més vaig gaudir. Sí, Més perquè vaig era Una sorpresa. pura justícia. Va I ser molt, sorpreses va que ser molen molt guai, molt. va ser molt guai. Sincerament, I s'ho perquè van els mereixer. marroquins ho viuen vamos, molt. Ho viuen Molt. mereixer de llarg. Sí, s'ho van I mereixer. com ho van celebrar, Tu que ets mataroní, què tens Mira, a dir? només et dic que els barris de la perifèria era petards, bengales, no t'ho prometo. Bueno, ja està Deixa'ls bé. que celebrin. Que ho celebrin, clar, que ho celebrin. Deixa'ls que celebrin, que s'ho mereixen Ja i està són bé. molt bon equip. Sí, Jo només vull dir, jugador de culto, Hakim Ziyech. Quin jugador Bo. és Ziyech. Quin jugador I és. Marraui molt bon partit també. Madraoui també. Sí, i Adraoui. No. Tots, El tots. millor de tots. El millor de tots. I Saïs també em va agradar Amb molt. Rabat. El També. millor de tots. O Munir. Quins dos partits ha fet amb Rabat, mare de Déu? Per mi el millor va ser Munir, Ziyech el i porter. Saïs. No, per mi el millor va ser Bono. Ah, no. Que... No, Bono... Què no vas a dir? Què no vas a dir? Sí, Bono... No, que el Bono surt als himnes, a la Una foto cosa, jo no oficial. vaig entendre per Sí. què va fer això. No, mira, No sé. perquè Li ha pillat un virus estomacal. això, Sí, allà... en teoria és perquè estava tocat de la cadera. És que jo vaig Això. veure Estava tocat de la cadera Això. i li van administrar calmants i s'estava cagant a sobre. i És una manera molt delicada de dir-ho. I arran No ho entenc, d'aquests calmants va tindre problemes estomacals. Vale, és que jo no sabia de què anava, però vaig veure el vídeo de l'himne que l'estaven enfocant a ell i ell es va començar a tocar la panxa i com agenollant-se una mica, saps? I jo vaig pensar, què li passa? No ho entenc. No, va esmorzar sushi. I em sap molt de greu el tema de Què Canadà, Vas molt de sushi. Anem al grup G, el grup de Brasil. Sí. Que acaba de guanyar. Que per cert, No hi ha cap mai, sorpresa, no? no, per cert, última cosa del, mira, del grup, espera, del grup retiro el F. que he dit. Mai, França no és mai hi ha l'Egipte. hagut un guanyador del Mundial que hagi estat al grup F. Tampoc, Bona no dada, n'hi haurà. Menys mal que en aquell hem grup dit no està abans- Espanya. Abans hem dit que França era l'única que havia guanyat els seus partits, ara ho és Brasil també. Us puc comentar una cosa? Sí, és veritat. És No veritat. dèieu vosaltres que ja estàveu molt convençuts de que els guanyadors del Mundial caien a fase de grups? És veritat. Ja estava classificada pràcticament, ja No, estava. matemàticament és la primera classificada. Vale, França què hem de ja comentar? Golàs de Richarlison, jo vaig flipar. Bo, el gol del Mundial. Quin Fins al gol, moment el quin gol del gol. Mundial. I serà el gol del Mundial. Ningú s'ho esperava, ni nosaltres, que Richarlison fos el L'heroi. jugador de moda de Brasil. No. Lesió de Neymar, Sí, bueno, Com sempre. tornarà a vuitens i... Clar, però és que una cosa d'aquesta, una cosa és quan tornes i estàs al camp i quan tornes a ser tu. Perquè una lesió bona d'aquestes reflexió, en el Mundial que pràcticament et deixa fora, perquè Brasil, primer de tot, havia de classificar vuitens, ho ha fet els deures, Millor per nosaltres. i segon, sí, bueno, per Argentina millor. No, jo dic per Espanya. I per les Jo crec, Sergi, que favorites. Neymar acabarà tornant. Millor si- per l'aficionat espanyol o argentí i pitjor per l'espectador. Sí, això és Sí, veritat, perquè volem veure els millors. A Espanya, si a vuitens, ens tocaria, no sé, Marroc Ara Marroc. o Bèlgica o Croàcia, i llavors a quarts, El primer del grup G. Brasil. Si guanya a vuitens bueno, contra el segon del grup H, que es pressuposa que sí, veuríem. Ojo, Però si no hi ha Neymar, Neymar, si el de Neymar no, Neymar torna als vuitens. Torna als vuitens físicament. Estarà present. Una cosa és que torni a ser ell. Jo ho dubto I a seriament. veure si no recau. Tant de bo, o sigui, tant de bo no, sincerament, amb el cor, tant de bo no, però dubto de que veurem la millor versió del Neymar en aquest Mundial, després d'això. si no li demanem al Gavi que faci un favor i bueno, li toqui el turmell una miqueta i... Sí. Per mi Brasil és una de les patada seleccions conta. que Carvajal. puc veure aixecant... Per mi Brasil és una de les seleccions que puc veure aixecant la Copa. És la màxima un equip favorita. que individualment són ara mateix sí. magos del balón, són espectaculars. Aviam, I Oliver i Benji. aviam. el més interessant de Brasil és el banquillo que tenen. Vull dir, amb la convocatòria que tenen poden fer 2 seleccions. Jo li vaig dir al meu Amb la pare, calma treu papa, Gabriel veus aquest Jesus? equip? Doncs al 80 entrarà Jesús i Martinelli. Com et quedes? Ah, No, clar. treus el màxim goleador del seu equip, que és líder a la Premier, des de la banqueta. Un dels millors de la Premier també, com és Martinelli aquest any. Anthony. Vull dir, poden fer 2 equips diferents amb els titulars i la gent del el suplent i poden competir el Mundial. És I, una I cosa. tens el luxe de no convocar
el central del líder de la Premier, també, Gabriel Magallanes. Sí, sí. Ni a Gabigol, el davanter També és veritat. Això. de Flamengo, campió de la Libertadores. I poc es parla del 3-3 avui. És el que anava a dir. Sèrbia-Camerún. Un partidàs. Jo no parava de rebre notificacions del mòbil. Estaves treballant, no? Avui He hagut de deixar de treballar perquè aquí estava passant aquí. És que ha els sigut dos partits espectacular. que hem viscut Sí, avui han sí, sí. sigut espectaculars. Molt I el guai, de... bueno, ara anirem, però sí, Sèrbia, Camerún, partides. Molt guapo. Què hem de comentar d'aquest partit? Quin de... El golaç. Que, no Camerún. sap, que Sèrbia no sap defensar. I que divendres es juga un partidàs contra És el Suïssa. millor. Ara ja millor. sabem que Suïssa se la juga per passar. És el millor Ara. partit que hi ha. Ara. Jo I crec nosaltres que... que debatíem qui passaria entre exacte. Sèrbia i Suïssa, doncs mira, Ara Exacte. es decidirà. És el que anava a dir, tots estàvem debatint això. Ojalà passi com Ho el, veurem. ojalà passi com el 2008. Un empat li pot valdre Suïssa. Sí? Perquè empataria 4 punts en Camerún, depèn del gol a veraix. Gol del Shaqiri de minut 89. Fa l'Àguila d'Albània. L'Àguila d'Albània, Oh, efectivament. ojalà. I anem al grup H, al grup de Portugal i Uruguai. aquí banquem, o bancamos, o com es digui, a Uruguai. Uruguai. Sempre, home. Anem amb la, Uruguai, anem amb la samarreta xarrues. d'Uruguai aquí sobre la Les taula. xarrues. Samarreta sobre la taula d'Uruguai. Juguen en, Con la en celeste. 31 minuts, juguen contra Cristiano Ronaldo, juguen contra Portugal. Un partit clau en Déu què meu. mínim han d'empatar. Si volen passar. El primer partit el van empatar 0-0 contra Corea. Un partit bastant fluix Dels d'Uruguai. pitjors del Mundial, de moment. Sí, Sí. sí. Bastant, Sí, a sí, veure, sí. bastant fluix, bon partit defensivament, però és que a dalt... Jo estic esperant un Suárez. pas cap enfront de Darwin Núñez. Vas cap enfront. És titular. La gent ho Crec- està escoltant ja, crec havent que- sabut el resultat, però... Crec que en aquest Mundial ha d'arribar el seu moment i ha de portar a la Celeste a un nivell molt superior al que vam veure Hem de contra comentar Corea. l'estrena de Portugal contra Ghana, Quin molt bé partidàs, Ghana, també. molt bé Ghana, Partit guai, Lo d'Iñaki... Bueno, ha guanyat avui, molt bé, Ghana. Sí, sí. Sí, sí. Heu vist el xut d'Iñaki Williams que li passa la pilota i no li donen la pilota sí. i fa una Que assistència. l'última sense jugada, que quasi la fot. Quasi, li roba el Diego Ojalà, Jota. quasi, Ostres, Se la Si de no arriba a pillo, relliscar, voler. No, 3-3. Seria líder. jo estic parlant del partit D'avui. que li han Sí, passat sí. a Iñaki Williams i que anava a xutar sense porteria i no ha tocat la pilota. Però ha sigut el tercer gol de Ghana, aquell. Clar, ha sigut una assistència sigut una- providencial. no Quina assistència. visió de joc d'Iñaki Williams, Sí, sí. Jugador de l'Atleti. Tanquem? Sí. Tanquem l'anàlisi. I Nieto, Cristiano a veure, fa història. a veure què diu. Això. Ah, és veritat, és veritat. veritat. Menciona-ho, Pol. Ho diré de memòria, A veure. És el màxim, o sigui, el jugador que ha marcat amb més mundials. És a dir, 6 seguits? 5. I Messi, Cinc, Sergi? Perdó, 5. Superant a Pelé, Klose d'Alemanya Ronaldo Nazario. i no sé qui més. Ronaldo Però Nazario, diria. és el màxim. Messi, el mateix però amb assistències. Exacte. Messi en assistències i Cristiano en gol. Messi no va marcar a Sud-àfrica 2010 i aquest rècord no el pot tenir. Crec que Cristiano portava com 3 o 4 gols més en mundials que Pelé. Ara Cristiano està amb 8, Cristiano Messi porta també. 8. Messi No. també. Messi va empatar l'altre dia contra Mèxic. El 8. Crec que em porten 7. Messi Pues. no, 8 i 8. I Mbappé quants porten 2 mundials només? 7. 7 i no s'ha acabat Fill encara de aquest la mundial. Igual, el Luis Suárez Mare també, meva. el Luis Suárez també en Grandíssima. porta 7. És que va. L'MP apunta que pot estar al pòdium del màxim golejador d'història. Serà el màxim. I li queden mínim, potser, si segueix aquest nivell, mínim 2 mundials més. Mínim, 2, 3. Nieto, el teu 11 Ideal. des de que va començar el mundial. Som-hi. Quin és el teu 11 ideal? Farem servir una formació de 4-4-2 amb 2 mig puntes escurats, que tan bé em va per fer aquests 11. A la porteria de Polònia, Chesney, 0 gols. Sí, molt bé. I el penal aturat. I I la Brutal, parada després... Doble parada. La doble parada és espectacular, eh? Chesney fins al moment està fent un mundial espectacular. Lateral dret, aquí no sabia qui posar, i finalment he consultat el Xavi i hem estat parlant i bueno, m'he decantat per Mazraoui del Marroc. Sí, Molt bona, molt bona. Sí. I millor, no està fent millor tenia- mundial que Hakimi de moment. Jo Sí, crec. tot i que juga per l'esquerra, Mazraoui. Exacte. Per Està això jugant de l'altre banda. Està jugant per per això l'esquerra. l'altre dia va canviar Hakimi perquè defensivament doncs Marraoui és més sòlid. Fa més aigua a Xavi. I ojo, Marruecos, ojo el Marroc, a cada atac de Bèlgica atents al tall i Marraoui entrant providencialment per Bèlgica no va tenir ninguna clara, Per això, sí. Parella de Gràcies centrals? a ells. Parelles centrals d'Inglaterra, el molt criticat Harry Maguire. El jugador més odiat del món, Sí. segurament. I és el jugador que porta més talls de cap en el Mundial. És que va jugar molt bé. Juntament a un jugador que va portar l'Enric al seu 11, que no sé com es pronuncia, Guardiol, de Guardiol. Croàcia. Increïble el Mundial també que està fent. Guardiol. Seguim. Molt bon mundial, sí. Per l'esquerra havia d'estar Jordi Jordi Alba. Alba. Jordi Claríssim. Alba. Segur, Uah, Però és que per mi és dels 3-5 millors jugadors Sí, del sí. mundial de Sí, sí. moment. I quan torni amb el Barça Increïble. serà titular indiscutible. Sí. No, Aviam, quan torni al Barça nivell. tornarà, però és igual. Aviam, tornar a jugar malament. Doble pivot. Doble pivot. Amb el que és per mi el millor jugador del Marroc fins al moment, amb Rabat,
o sigui, M'agrada. increïble. Un jugava al Leganés. Sí. Discrepo. Aquell Leganés era espectacular. Amb Rabat, Braithwaite, Sí, sí. Enesiri, era espectacular. I veureu Rabat del Màlaga. veureu el valor d'en Rabat al final del Mundial i a veure on acaba. Sí, al Màlaga. L'altre pivot, Rabiot. Havia Rabiot. d'estar Era també. evident aquest, tothom Sí, estava Un jugador molt criticat, Sí. Però bueno. Per l'esquerra, d'Holanda he posat a Gakpo. Sí. Tot i que potser no ha sigut el jugador més... A mi no em sembla que estigui fent un mundial espectacular. No, però els seus 2 gols Sí. han estat molt decisius i han tingut Totalment, molt sí, valor Sí, al és grup. veritat. Això és veritat. Per la dreta, que no jugava per la dreta, però bueno, l'he posat allà perquè li havia de fer un lloc a Jamal Musiala. Sí. Increïble, el primer partit i el segon contra Espanya ha estat espectacular. A dalt he posat un francès, però no és Antoine Griezmann i mai el posaré. Kylian. Giroud. Kylian. He posat a És que Kylian. vol dir el Giroud. Porta 3 gols en És 2 evident. partits. És el jugador més decisiu que té actualment a dalt França. O sigui... No has dit el 9, no? Perquè em veig a venir un Morata. No. No? És Seria, equatorià. seria capaç, però no ho he fet. Menos mal, Alvarito. Menos mal. No, havia de posar acompanyant-lo en el Home, Valencia. sí, En sí. el Valencia és l'home bueno, De moment... el primer nom del del Mundial Mundial. ha sigut. A veure què fa l'últim partit. Espectacular. Jo vaig dir-ho. Ojalà Això no s'ha tingui acabat. 8 anys ara per d'aquí un futur poder dir jo me enamoré del futbol gràcies a Ener Valencia. Seria increïble. perquè és espectacular Seria aquesta increïble. Jo trobo faltar a Antoine Griezmann. Sí, Antoine Griezmann i a Pedri. I no vull aquí fer la pilota, Enric, però Antoine No, Griezmann de moment està sent... Tanquem el Mundial? Va, tanquem el Tanquem la Mundial. tertúlia? Va, tanquem-lo, Passem va. a la secció d'en Xavi. Ui. Xavi, no sabem res? Esteu Explica'ns. preparats o no? No massa. No, no massa. Estic començant a notar el sushi. Doncs us porto una nova secció anomenada El Mundial al peu de la lletra, vale? Per veure si l'esteu seguint de veritat o no. Molt Teniu bona. 5 segons per respondre cada pregunta que us faré i al final us diré quantes preguntes heu acertat per veure qui ha guanyat, vale? M'encanta. Això és molta pressió, 5 segons. Són segons. preguntes, repeteixo, entorn a aquest Mundial, vale? Home, vale. Home, no serà el 2018, espero. És perquè per veure no- si heu fet els deures. Vull començar amb el Pol Nieto. Hòstia, és que jo no he vist gaires, tio. Per què per mi? Són 5 preguntes, vale? Tens 5 segons per respondre i al final diré quantes has acertat, d'acord? Va. Comencem. Que t'ho cronometro, Ho faig? Sí, Vale, sí, no, no, no. màxim Pues golejador. Espera. Que li cronometro. No, això No ho faig en serà? sèrio. Ja. Màxim golejadors d'aquest Mundial. En el Valencia, Mbappé... Fora! Ja està. Boníssima. Jugador que porta més talls de cap en aquest Mundial. Harry Ho ha dit, Maguire. tio, ho ha dit. Quina és la selecció en la que el porter i el mig es diuen igual? Corea del Sud. I com es diuen? Molt fàcil. Jung no sé què, Kim, jo què sé. Kim. T'ha entrat. He dit No selecció. responguis! He dit Perdó. central i migcampista, Perdó, porter i migcampista. Quin rècord ha batut Cristiano en aquest Mundial? Marcant 5 mundials diferents. Ho he dit jo, Bueno, T'ha agradat, Quants ho xuts sabia, va fer eh? Costa Rica contra Espanya? 0. Molt fàcil. Molt bé, anem amb molt l'Enric, fàcil. anem amb Collons, l'Enric. tio, però Vale. fes-me les mateixes, no? Soy Saps quantes espanyol ha- tot A què estiu. quieres que te gane? Saps quantes ha dit bé, no? Sí. Després ho dius, no? Vale. Una cosa, Tio. Xavi, a mi em fa por perquè jo no he vist gairebé cap partit sencer, Sí, vaya preguntes de merda. Ojalà em fes això. No, plora, Enric, plora. Comencem. Som-hi. I els oients també poden anar responent, Enric, digue'm 2 centrals de la selecció de Mèxic. De la selecció de Mèxic, Néstor Araujo i... Fora. Hòstia puta. Com si es diu sobres el molt poc, davanter tio. que va marcar ahir contra Espanya? El Fulcruc. Quants minuts porta Pau Torres en aquest Mundial? 0. El gol de Costa Rica contra Iran va ser amb la dreta o amb l'esquerra? Amb l'esquerra. A quina posició es troba Bèlgica ara mateix? Quarta. Tercera, perdó. Quarta o tercera? Tercera. Quarta, Canadà. Quasi que és fora, Vale, anem amb el Sergi. M'ha confessat abans d'entrar que m'has posat preguntes més difícils. T'he posat preguntes més Veus? difícils Gràcies per dir-ho públicament. Un altre central de Mèxic, és que m'he quedat amb el per dubte. veure si vas a llest o no vas a llest. Moreno. Veus Jo, el jo, cronòmetre? jo no El intento veus? donar res. Vale. Sí, sí. Som-hi. Jo per això, Pau, volia fer la secció al principi perquè hi ha coses que ja hem respost. Exacte. Bueno, eh? no, setmana que ve ho canviem. justícia. No. Setmana que ve ho aguantem. Vinga, va. Aquí la redacció m'ho ha preparat al matí. Jo tiro... Sergi, com es diu tota la defensa de Corea? Kim. Hòstia, que fàcil, Que tio. fàcil. Aquesta me la sé jo Quin també. rècord ha batut Messi? Tio! Les assistències de més mundials seguits. Bueno, quina resposta una mica No, desordenada. sí, són seguits. Quan són va quedar seguits. França contra Dinamarca? I digue'm un golejador. 2-1, Mbappé. Com es diu el porter de l'últim partit del Marroc i a quin equip d'Espanya va jugar pel seu pas Munir, per les terres peninsulars? Munir
El Murcia, no sé. No ha fallat? Quines dues seleccions porten 0 punts? Canadà i Qatar. Molt bé. M'agrada la teva intervenció, Sergi. Vale, crec que l'he cagat en 2, diria. Jo crec que m'ho has cagat. Bueno, Jo crec que aquí has deduït que, o sigui, has deixat clar que una resposta del Nieto estava equivocada, perquè el Nieto ha acusat de dir Kim i jo no li estava preguntant això, perquè el porter de Corea no es diu Kim. ui. I ell porter migcampista. Després et diré la resposta. Pol Batalla! Jo demanaré el bar. O sigui, jo demanaré el bar aquí. A Twitter diuen que és el que menys sap de futbol, per ser el mediador. Anem a veure si... Exacte, totalment. Retrata la gent, Ja t'ho Batalla. dic jo ara mateix. 3, 2, 1... Pol. No, espera. Espera, sí, perdó, m'he equivocat. Resultat Austràlia-Túnez. Hòstia, no sé, 1-0. 1-0 o 0-1? No, això no val, tio. 1-0-0-1. No sé qui és el local. Austràlia-Túnez. Austràlia, va guanyar Austràlia, però no sé quan. O sigui, no sé si local o... Qui va marcar l'últim gol d'Espanya contra Costa Rica? A quina posició es troba Uruguai Tio, que avorrit. i qui va... Espera. Sí, calla't. A quina posició es troba Uruguai i qui va fer l'últim partit? Va empatar 0-0 i es troba tercer. Vale. Digue'm 3 jugadors que no s'hagin classificat per aquest Mundial. No em conec cap de Codor. Alfons Davis! No em sé cap més. 5 minuts. Té 3 jugadors que no s'hagin Minuts no. classificat per aquest Mundial. Tens la pregunta. He dit aquí eliminats. La comprensió lectora d'alguns aquí. És que... Quants penals s'han fallat en el que portem jugat? Fallats. 2. Molt bé, Pol. Molt bé. A Vale. veure. Pol Nieto, has fet 4 respostes correctes, la que has fallat era la que et preguntava en quina selecció el porter i el mig es diuen iguals. Milinkovic-Savic, Milinkovic-Savic. Bueno, Sèrbia. és veritat. Molt bé. Bueno, claro, no? És que amb tants coreanos que et diuen Bravo. igual... Però És que és veritat, bé. el migcampista, és veritat. Enric Circunzós, sí. el central de Mèxic es diu Héctor Moreno, sisplau, i després Bèlgica va tercera. N'has I fet 5, tercera. n'has fet 5, no? I tercera. Llavors quantes ha fet bé? No ho entenc. 2 de 5. Ha fet 3. 3 de 5. I tu, Vale. Nieto, 4 de 5. Un aplaudiment per l'Enric. Què he fallat? Bé. Sergi, Ui. has acertat la de Corea, has acertat la de Messi, has acertat la de França Però, i la del Marroc, Munir. I què he dit jo? Sí, Què he dit? no, ha dit Munir. Munir, què he dit jo? Munir. Munir. Però, he dit Múrcia. Ara juga a una lliga, crec que d'Aràbia Saudí o de Qatar, vale? Però a Espanya on va jugar? Però quan va arribar a Espanya, Munir, tu has dit que va jugar al Múrcia, no? Vaig dir que va jugar al Múrcia Va per jugar dir alguna cosa. al Màlaga i al Numància. Bueno, no A veure, aquesta era... Bueno, aquesta aquesta era... era- xunga. Almenys sabies que va jugar Munir i no Bono. No, sí, vull dir... Això- Perdona per la home, pregunta, Llavors, però quantes... és que ho han dit comentaristes Quatre, al quatre. partit. Quatre. Quatre. De 4 a 5. O sigui, al revés, de 5 a 4. Pol 4, Enric 3, Sergi 4, Pol 2. Seguim! Quin he fallat jo més? Són 3 penaltis Pol fallats, 3 jugadors que no s'hagin classificat, podríem puta idea. dir Haaland, Te la va dir, no, te la va dir Buffon... Haaland, jo. Salah i Xavi Espinosa. Haaland, jo i el Entes davanter del malament la Cabrera. pregunta, l'entes malament. I a quina posició es troba Uruguai? Has acertat que és tercer. I l'últim gol va ser Morata. I jo per què dic Gavi, tio? Et Gavi, que va No ser el saps de 5. futbol? Va ser el cinquè, el golaç. NBA! No, espera. Xavi, tu, és que s'introdueixes tu malament. Passem a l'NBA. Sergi, què ha passat aquesta setmana? Et confesso una cosa, crec que és la setmana Que no t'has vist absolutament en la meva vida que menys NBA he vist des de que segueixo NBA. Dit això, Normal. no se m'ha escapat el més important. Si et sembla, Nieto, passem primer amb les 5 actuacions destacades. Sí. Et sembla o no et sembla? Si no, no, eh? Bueno, sí, em sembla bé. Bueno, va, doncs si Em et sembla, ho fem, va. Sí. La primera actuació destacada. Ivica Zubac, el jugador dels Clippers. En el partit contra els Pacers. 31 punts. 29 rebots. 3 assistències i 3 taps. Es va quedar, perquè el van substituir, molt enfadat, perquè es va quedar a 2 rebots, de fet 30-30. Un fet que només han fet els últims anys Shaquille O'Neal i Charles Barkley. Algo històric. 29 rebots, Mare de Déu. Segona actuació destacada. El teu jugador, Sergi. Demetrius Jamorant. Ja Morant contra els Knicks. 27 punts, 10 rebots i 14 assistències. Triple doble. Aquesta nit, a més. Aquesta nit ha sigut. matinada. La tornada de l'Ebron contra San Antonio. 39 punts, dels quals 7 van ser triples, Espectacular. 11 rebots i 3 assistències, perdó. La quarta, DeAndre Ayton, el jugador dels Suns contra Utah Jazz.
29 punts, 21 rebots, 3 assistències i 2 taps, Dominant DeAndre Ayton amb els Suns. Es diu ràpid, però... I per últim, un jugador que està quasi cada setmana aquí, Giannis Antetokounmpo contra els Cavaliers, 38 punts, 9 rebots i 6 assistències. Bueno, què vols La que digui? bèstia. Jo, pel jugador de la setmana, no hi ha hagut ningú aquesta setmana que hagi destacat, especialment com per dir, ha fet una setmana espectacular. Llavors, del jugador de la setmana he posat el LeBron perquè ha tornat, però també perquè ha aconseguit arribar als 45.000 punts sumant temporada regular i playoffs. Ja saben que aquesta temporada el LeBron està marcada perquè molt probablement quan acabi més o menys la temporada al febrer o així, tot apunta que superarà Karim Abdul-Jabbar com a màxim anotador de la història de la NBA a la temporada regular, però si sumes temporada regular i playoffs, el LeBron, amb l'últim partit que va jugar, la victòria, ja suma 45.000 punts, i és un fet que dubto seriament que es torna a repetir en els pròxims, jo què sé, 40 anys. Ho dubto molt. 20 temporades, a la NBA. Som mirants a l'elit, vull dir, Sí. som contemporanis d'aquest home. Som contemporanis d'aquest Increïble. home. I us porto una dada, canviant de jugador de tema, no deixem de l'elit de la NBA, perquè hem de parlar de Luka Doncic, perquè està més sol que la una. Sí. Ara els maps volen firmar a Kemba Walker, un base de... No sé si recordeu qui és Kemba Walker. Clar. Sí, base dels Charlotte. Hornets, que va ser All-Star 3 o 4 anys a la NBA, que per ser All-Star has de ser All-Star, No, per arribar a I l'All-Star tot has de ser molt bo. apunta a que faran fora a Facundo Campazzo i firmaran a Kemba Walker. Perquè la dada és, quan a Luka Doncic anota menys de 30 punts, els maps aquesta temporada perden. Hi ha hagut 5 partits on Luka Doncic no ha anotat 30 punts, els 5 partits ha perdut els maps. És un desastre absolut, els Mavericks. Un desastre absolut. El Mateu s'ha dormit. Perfecte. No, és que he vist un vídeo molt interessant ara a Twitter. El Roberto Carlos estava al palco. Amb el Cafú, sí. Estava al palco, vale? I estaven tots fumant. I el Roberto Carlos ha agafat un cigarro, vale? Ha començat a mirar al voltant, se l'ha amagat i l'estava rebant un tio des de sobre. O sigui, ha aixecat la mirada, ha mirat res, i està per fer-se el retirat, boig ha saludat així de pal. Què tal, no sé què. No ho havia Saludat el vist. boig i entra cap a dins. campions a la del VIP. món. No ho havia Bueno, què vist. hem de dir? Hem acabat ja NBA? Sí, m'ha acabat. Es nota que no has vist gaire aquesta setmana perquè està molt curtet, Home, Perdona que és et diguis. No, Només no. faltaria. Aquí la gent no, aquí la gent no treballa. treballa. 4 partits per al dia de Mundial. Aquí la A gent no part d'això, treballa. jo haig de dormir durant les nits. No puc fer migdiada, perquè hi ha el partit de les 4 i el partit de les 5. Aquí la gent no De treballa. les 2, perdó. Tanquem ja NBA i tot i passem al joc de les targetes. No cal comentar ja de què va el joc. Crec que et començaré directament amb tu, Nieto. Per O què? vols que comenci amb tu? Per què sempre comences amb mi? No, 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 crec que cada programa Per què? alterno entre els dos, perquè Exacte. esteu a la cantonada. És Doncs va, Enric, tu. Ara- Targeta verda de la setmana. Targeta verda. Molt fàcil, us la trauré a molts, però us obligo No, a canviar. Morata. No, Us sisplau. obligo a... No, Morata no. Tot el bloc de la selecció espanyola de futbol. És la típica, és la fàcil, però és que jo crec que ens ha sorprès a tots cap a bé. Tots sabíem que donaria la cara i que jugarien i més o menys bé, però jo crec que ens ha sorprès de lo bé que juguen. Xavi? Per mi, la targeta verda, a part de la selecció del Marroc, va per Hakimi, que Molt bona. després de... Bueno, la celebració va anar i va abraçar sa mare, És veritat, que estava a És la veritat. galeria. molt maco això. Sergi? Jo he variat. Podria haver posat Marroc, podria haver posat el Messi, podria haver posat a Mbappé, Vaja. a Ener Valencia un altre cop. Hi ha molta gent a la que podria haver posat, però he tirat per una menys tradicional, que és Mitchell Duke, el que he comentat, el davanter d'Austràlia, que li va donar la victòria a la seva selecció. Reitero, jugador de la segona divisió japonesa. I va marcar un testerazo, que se li diu, amb el cap, un remat de cap dels bons, dels que marquen a l'escola. I la meva targeta verda és per Mitchell Duke. Pol Nieto? La meva verda és per Amrabat. Que l'acabo de buscar perquè no sé quants anys tenia. 35 anys. Però no és la mateixa amb... Una cosa, ens hem confós. No, jo crec que no. No és la mateixa amb Rabat. Sí. No és l'enrabat del No és l'Amrabat. Leganés? No, no és No, no, aquest, no, és un no, altre no, amb no. Rabat. És un altre? És de la Lliga Italiana, aquest. Però que és Sofian, no? Sofian Amrabat. 26 anys. Del Leganés? No, aquest No, és el del Leganés i el del Màlaga, aquest Com ja es està diu? jubilat. Com es diu aquest? Bueno, no me'n recordo. Sofian Amrabat va jugar 90 minuts contra Bèlgica, 90 minuts contra Croàcia. Vale, el Sofian Amrabat no és el mateix que va jugar al Màlaga fa temps. Digue'm qui és el que va jugar al Leganés. No, el que va jugar al Màlaga és el Nurín. Nurín Amrabat. Vale. I el que No, va tinc jugar contra Amrabat. Espanya, que era extrem. Aquest és el migcampista defensiu. És com dir-te García a Espanya, no? Amrabat a Marroc. És perquè els espectadors els hi quedi clar que no és el mateix jo no, Amrabat. jo no em refereixo a l'exjugador de Màlaga, sinó al que està jugant al Mundial.
Sofian. Vale, sí. No, ja m'imagino que és el jugador retirat al del mig Màlaga. centre. Vale, que Nieto. ha fet 2 actuacions estel·lars. Estel·lars. I ha sigut el pilar de Em quedo l'equip. amb tu ara. Targeta vermella de la setmana. A vermella, doncs pel bloc sencer de Bèlgica, sincerament. Vale. O sigui, res a dir, Crec no? que és resposta bàsica. Res a dir. És la fàcil. Bueno, ja ho hem parlat abans, ho hem parlat als altres podcasts també, que És el que hem la dit aquí, ho hem decepció provat. i ens reafirmem. Sergi? Jo estaria d'acord, també he volgut variar, perquè tampoc cal repetir. Jo he apostat per Qatar. Qatar? Per Qatar, perquè crec que és la selecció Vale. amb menys nivell de la... Reitero, perdó, és la que menys nivell ha mostrat, però no de la que menys esperava. Jo, de fet, repeteixo, crec que podia passar 8 anys de final, per fet de ser local, per fet de portar tant de temps preparant-s'ho. Em dóna la sensació que podia donar la campana del grup A, i era una sensació totalment errònia perquè han fet un fracàs. Primera Copa del Món, bueno, doncs te'n vas a casa, però la imatge és bastant trista. Qatar. No la vas posar la setmana passada? A Qatar? Qatar? No vaig posar No, al no, Gianni crec que no. Infantino. El És Gianni veritat, Infantino. sí, perquè I el torno a posar. Me'n recordo que jo vaig posar a Qatar i algú més És va que posar és el que et Qatar. vaig dir la setmana passada, que et podries fotre cada setmana. A Infantino. A Infantino, doncs el torno a posar, a mà de Colau. Molt bé. Xavi? Doncs per mi l'entrenador de Japó, que no sé què està fent amb l'equip. Però, El sushi l'haurà sentat malament. però com si diu va el Pol. guanyar contra Alemanya. Vale, Sí, que a però- Costa Rica va passar el que va passar. Però és que no pots guanyar contra Alemanya i perdre contra Costa Rica, no et Sí, sabes és veritat, pares. és veritat. I és perquè miqueta Kubo no random. està jugant. I després Kang Jin Lee, amb qui juga Kang Jin Lee? Kang English és Corea. de Corea. Corea. Inútil. Per què no juga? No, és que no m'heu entès, no m'heu entès. Taki Anava a dir- Kubo. No m'heu entès. He dit, Kubo no està jugant amb Japó i després, també, el Kang Jin Lee no està jugant amb Corea. Sí que està jugant. Avui no ha està fet una jugant. assistència. Avui ha jugat. Avui no l'he vist, vale, següent. Enric? La meva targeta vermella, per aquí la meva Corta, targeta corta, vermella. productor. Enric? La meva targeta vermella... Hòstia, avui he pensat ara, se m'ha oblidat. Tu mateix ho pots No fer. la A tenia. la Renfe és la fàcil. No. Sí, aquesta... Ah, sí, res, no, perdó, aquesta amb el... serveix cada No, dia. no, amb el Rodrigo de Pol. Havia pensat. Vale, és bona. Rodrigo, te amo. Vas a volver más fuerte. Sergi, resolem pregunta històrica. Vale. M'havia oblidat. Me la pots refrescar, sisplau? Refresca. El batet del mòbil a la mà no ho hauràs buscat, no? Estic a Twitter, tio. Vale. No. Estic a Twitter. Escolteu-me, Me la pots refrescar a mi també, sisplau? ara ho he entès. Us la refresco, si voleu. Digues. Chili Hell? I pels nostres oients. La pregunta Fidels. és... La pregunta és... era molt senzilla, és l'única selecció que ha estat present a tots els mundials. Qui és? No, s'ho pregunto jo a Jo ho tinc molt vosaltres. clar. No, per això, per això. Jo també ho tinc clar. No, no m'ho crec. Jo també ho sabia. Tu, però fotis Anem això, un a un, tio. anem un a un. No diguem què és, sisplau, perquè crec que ens censuren directament. Enric, tu primer, si Ho vols. dic. Fàcil. Vinga, va. Samba. Samba no és ninguna No ho diguis, selecció. Xavi, no ho diguis, no ho diguis, Xavi, no ho diguis. Samba no ho és diguis, ninguna ho diguis. selecció. Ja m'heu entès Només dic tots. això. Brasil. Sisplau. Rio de Janeiro. No té No cap... és una selecció Rio de Janeiro. Efectivament, Mira, resposta pues correcta. fora. Brasil. Brasil, a veure, Pol. Brazucas. Ningú vol No. canviar? No. Nieto? Joga bonito. Samba do Brasil. Ara em dirà... Ara em dirà Hitler. No, Hitler, de fet, per culpa d'Adolf Hitler, bueno, no sé si podem parlar en un podcast portat d'Adolf Hitler, haig de dir que per culpa d'Adolf Ho hem Hitler parlat de Müller. no va haver-hi mundial. No va haver-hi Exacte, això és veritat. no va haver mundial ni l'any 42 ni l'any 46 per la Sí, Segona fa- Guerra Mundial. És a dir, Hitler és la targeta vermella dels mundials. La resposta correcta... Bueno, això perquè t'ho diguis, eh? Bé, bona, hi ha bona, gent que bona. dirà targeta verda. Per Adolf Hitler? Clar, hi ha gent que potser pensa això. El Müller, per Nosaltres exemple. no ho som. Però, Però tu de què vas, Batalla? Kyrie Irving. és veritat, no hi ha gent nazi al món. El Kairi. Kyrie. Puc respondre la pregunta? Sí. Que estem cansats? No Gràcies a la Blancarna per aquest podcast. Ens veiem. Evidentment que és Brasil. Evidentment que és Brasil. Era evident. 1-0, partit acabat. Era... Vale. Estaven tots... no sé parlar. Ha estat present a tots els mundials des del 1930 fins ara. I al pròxim podcast ja sabrem qui s'haurà classificat. Sí. Jo vull dir una cosa Sí. que no té res a veure amb el futbol, però res, eh? No té res a veure, però és que, tio, han tret el nou villancico a Espanya. Puja la sintonia. Hay villancico a Espanya, Com? i sabeu de part d'aquí? Aquí no tenim a la Maria Carey. Com? Saps aquí tenim? Aquí. A Leticia Sabater. Sí! Ponte un gallo más sexy rojo papel. Sintonia ja, sisplau, sintonia. Vale, suficient. Increïble. Moltes gràcies a tots per Increïble. venir, gràcies a Com acaba un Blanquerna per programa. cedir-nos l'estudi, gràcies a tots per venir una altra vegada i als nostres oients per escoltar-nos sempre, perquè tornem la setmana que ve Amb Lionel Messi a 8 anys de final. Espanya, als Espanya. Desconvocats, un podcast on els bons juguen I primer, i els dolents opinen, és a dir, nosaltres. Pedrito.